L'exercici diu, considereu la funció real de variable real, això vol dir que la f és real, el valor de y és real i la x també. 2x al cub entre x al quadrat menys 1. Diu, trobeu el domini i calculeu l'equació de asímptota si en té. Domini. Domini és aquells valors de x on existeix la funció. Per tant, l'ideal, o el més senzill, no, seria que la funció existeix en tot el domini. Què vol dir en tot el domini? Doncs, des de menys infinit a infinit, és a dir, a tots els reals. Vale? Si existeix en tota la recta real, vol dir que existeixen tots els nombres reals, vale? De menys infinit a infinit. Per tant, quan es demanen pel domini d'una funció, clar, és molt complicat haver d'anar punt per punt, quan hi ha infinits punts, per veure si la funció té un valor en cada un d'aquells punts de x. Per tant, no ho fem així, sinó que fem el contrari. Busquem tots aquells punts on la funció no existeix i, per tant, podem dir que la funció existeix o que el domini de la funció és tots els reals excepte aquells punts concrets que hem trobat que no existeix. I allà on no existeix, per cert, és on hi ha les asímptotes. Per tant, on no pot existir aquesta funció? En aquest cas és una fracció, hem de mirar les dues parts. Al numerador, la x pot prendre qualsevol valor, tant positiu, negatiu com 0, i la funció seguiria existint, sí? Si només tinguéssim la part de dalt, per qualsevol valor de x existiria la funció, perquè si la x és 0, doncs la funció valdria 0, si fos positiva, doncs valdria un número positiu gran, perquè està elevat al cub, i si fos negativa, doncs valdria un número negatiu també gran, vale? Perquè el cub manté el negatiu. Per tant, el numerador no és el problema. El que hem de mirar és el denominador. Per què? Perquè el denominador potser sí que hi ha algun valor del qual no pot existir la funció. Concretament, el que no pot existir és una funció que sigui igual a un número entre 0. Sí, perquè això és infinit. I infinit no és un número i, per tant, vol dir que la funció no existeix. Per tant, sempre que tenim funcions que siguin fraccions de polinomis, el que hem de veure és quan el denominador serà 0. En aquells punts de x on el denominador de la funció sigui 0, serà aquells punts on la funció no podrà existir. Vale? I per saber això, el que hem de fer és agafar el denominador i igualar-lo a 0. Trobar els valors de x pels quals el denominador és 0 i, per tant, la funció no existeix. I trobem que això és doncs, més menys arrel de 1, que això és més menys 1. Vale? En aquests dos punts, 1 positiu i negatiu, la funció no existirà perquè el seu denominador serà 0. Per tant, podem dir que el domini de la funció són tots els reals excepte més i menys 1. Ara mirem la part complicada, que és la de les asímptotes. Tenim asímptota vertical, horitzontal i obliqua. L'asímptota vertical és quan el límit de la funció es dona quan x tendeix a un número concret, que podem dir x sub 0, i la funció se'n va a infinit, a més o menys infinit. I el límit s'ha d'aplicar tant per la dreta com per l'esquerra, més i menys. Com ho faríem en aquest cas? Doncs primer hem de saber quins són aquests valors concrets de x que agafem per fer el límit. I, lògicament, aquests valors són els que hem vist que són conflictius, que no pertanyen al domini. Per tant, límit de la funció quan x tendeix a menys 1 per l'esquerra i després farem límit de x tendint a menys 1 quan tendeix per la dreta. Sempre que fem límits és substituir la x per aquell valor concret. Que ens diuen, per tant, seria 2 per menys 1 al cub entre menys 1 al quadrat menys 1. I mirem què passa. Menys 1 al cub és menys 1, vale? Perquè menys 1 per menys 1 per menys 1 és negatiu, per positiu és positiu, per negatiu és negatiu. I 1 per 1 per 1 és 1. Queda negatiu, menys 2, i a baix queda 1 menys 1, que és menys 2 entre 0. I això ens queda menys infinit. De fet, per veure si ens queda més o menys infinit, hem de saber si ens estem aproximant per l'esquerra o per la dreta. Per què? Doncs perquè estic fent el límit per l'esquerra, vol dir que agafaré un número realment que s'apropi infinitament a menys 1, però que no arribi a ser menys 1 per l'esquerra. Per tant, això podria ser, per exemple, el menys 1,1. I per la dreta podria ser el menys 0,9. Per tant, si fem això, quedaria menys 2,2, quan el signe no afectaria en res, aquí quedaria 1,21 menys 1, aquí ens quedaria 0,21 i quedaria el mateix, en quant a signes, negatiu entre positiu, que és negatiu, menys infinit. En canvi, en el límit per la dreta hem de fer la substitució, però per menys 0,9. Per tant, serà 2 per menys 0,9 al cub entre menys 0,9 al quadrat menys 1. El negatiu hem dit que es manté i aquí ens quedarà positiu, doncs 0,9 al quadrat menys 1. Aquí, sigui el que sigui, sabem que quedarà negatiu. I a baix quedarà 0,81 menys 1, queda negatiu, i aquí també quedarà negatiu, sí, perquè ens quedarà 0,9, que això és negatiu, no? I per tant, negatiu entre negatiu quedarà positiu, infinit positiu. Per tant, si els dos límits per esquerra i dreta donen infinit, ja sigui negatiu o positiu, no cal que siguin el mateix signe els dos, això assegura que existeix asímptota vertical en x igual a menys 1. Hauríem de veure el mateix per 1 positiu, per tant fer el límit de x tendint a 1 de la funció. Això s'ha de substituir la x per 1. I per tant, això quedarà 2 entre 1 menys 1, que és 2 entre 0, que és infinit. Si fem lo de
esquerra i dreta l'únic que veurem és si canvia el signe d'aquest negatiu, no cal fer-ho, perquè el que ens interessa saber és que doni negatiu tant per l'esquerra com dreta, i això ho assegurem substituint únicament per 1. Després, si fem aproximat per l'esquerra i per la dreta, faríem com hem fet abans, però només serviria per veure el signe d'aquests dos infinits. En aquest cas no ens cal, perquè només volem comprovar si és asímptota vertical i efectivament també. Vale? Per tant, podem dir que existeix asímptota vertical quan x val més i menys 1. Vale? Per tant, asímptota vertical és quan el límit de la funció, quan la x tendeix a un número concret, que diem x sub 0, fa que el límit sigui igual a més o menys infinit. Horitzontal és una mica al revés. Quan el límit de x tendint a més i menys infinit fa que la funció valgui un valor concret. Vale? Abans era que quan la x val un valor concret donés infinit, ara és que quan la x val infinit, el límit doni un valor concret. Límit de f quan la x tendeix a infinit positiu. Serà 2 per infinit al cub entre infinit al quadrat menys 1. Infinit al cub és infinit i 2 per infinit és infinit. Entre infinit al quadrat és infinit, menys 1 és infinit. I infinit entre infinit és una indeterminació. Com podem desfer aquesta indeterminació? Hem de començar de 0. Quan tenim la indeterminació d'infinit entre infinit, el que podem fer és l'hospital. Per no haver de memoritzar teoria, el més fàcil és saber l'hospital i per tant hem de saber derivar. L'hospital és derivar el numerador i el denominador per separat. La derivada de 2x al cub és 6x al quadrat. Sí, perquè el 3 baixa multiplicant i la potència se li resta 1. Per tant, el 3 baixa a baix multiplicant el 2, 2 per 3, 6, i ara ens queda 3 menys 1, que és 2. I a baix, la derivada de x al quadrat menys 1, si la derivem, és 2x. Ens queda 6x entre 2, i això és 3x. Una cosa que hem de fer sempre és arrossegar el límit. Jo ho faig per anar més ràpid, però s'ha de fer. Límit de x tendint a infinit de 3x, 3 per infinit, que és infinit. Un cop apliquem el límit, ja no hem d'arrossegar la paraula límit. Per tant, veiem que el límit de la funció quan x tendeix a infinit ens dona infinit, no ens dona un número concret, per tant, podem assegurar que no existeix asímptota horitzontal. Amb infinit negatiu ens passaria el mateix, perquè l'únic que passaria és que a dalt ens quedaria menys infinit a dalt perquè està elevat al cub i per tant manté el negatiu, i positiu a baix perquè està al quadrat. Però la indeterminació es donaria igual, hauríem de fer l'hospital, seria el mateix procés, i a l'últim moment, en comptes de substituir per infinit positiu, seria per infinit negatiu i ens quedaria menys infinit. Però també, en valor absolut, seria infinit. Per tant, no existeix asímptota horitzontal, i si no existeix l'asímptota horitzontal, pot existir asímptota obliqua, ¿vale? Perquè sempre es compleix que si existeix l'horitzontal, no existirà l'obliqua. Com no tenim horitzontal, hem de veure si hi ha obliqua o no. Com es calcula l'asímptota obliqua? Primer és definir una recta que definirà aquesta asímptota i hem de definir els seus paràmetres m i n, és a dir, el seu pendent i la seva ordenada a l'origen. El pendent es defineix com el límit de x tendint a infinit de la funció entre x. I la n es defineix com el límit de x tendint a infinit de f menys m per x. Asímptota obliqua es fa així. Es defineix la equació d'una recta i els seus paràmetres m i n, segons aquestes fórmules. Doncs la m serà límit de x tendint a infinit de la funció entre x. 2x al cub entre x al quadrat menys 1 dividit entre x, vale? Que és el que ens diu la fórmula de la m. I com es divideix això? Doncs bueno, hi ha diferents formes. Podem fer, per exemple, multiplicant creu. Pensem que això és una fracció de fraccions on el numerador és una fracció i el denominador també és una fracció perquè podem posar un 1 invisible. Sí? Per tant, la x de baix forma part del numerador de la segona fracció. I dividir això és multiplicant creu. I això és el mateix que multiplicant creu. Això, el de dalt amb el de baix i s'anirà a dalt, i el de baix amb el de dalt i s'anirà a baix. Vale? Per tant, quedarà 2x al cub per 1, que és 2x al cub, entre x per x quadrat menys 1. Límit de tot això. Donarà infinit entre infinit. Per tant, primer simplifiquem. 2x al cub entre x al cub menys x. Fixem-nos que si apliquem el límit quedarà infinit entre infinit. Indeterminació, i podem aplicar l'hospital, que és derivar dalt i a baix per separat. Derivem a dalt 2x al cub és 6x quadrat. I a baix serà 3x quadrat menys 1. Seguirà donant indeterminació, per tant tornem a derivar l'hospital un altre cop, ja quedarà 12x entre 6x, x entre x es mata, i ens queda 12 entre 6, que és 2. Si substituïm la x per infinit, com no hi ha x, ens queda només el número 2. Per tant, això és la m. El pendent de recta val 2. I la n, límit de x tendint a infinit de la funció 2x al cub entre x quadrat menys 1 menys m, que val 2, que ho hem trobat ara, per x. Ara, abans d'aplicar el límit, òbviament, simplifiquem tota l'expressió. Límit de x tendint a infinit, això ho arrossegem sempre. I ara, si vull fer la resta d'aquestes fraccions, hem de fer que el denominador sigui el mateix. Per tant, la primera fracció ha de ser igual i la segona li posarem el mateix denominador per poder
fer la resta de forma ràpida. Però clar, si a baix ens inventem aquest denominador, a dalt ens hem d'inventar el mateix. Vale? Sempre que a mates ens inventem una operació, hem de fer també la contrària com per anul·lar. Vale? Perquè una operació i la contrària, com no fer res. Sí? Sumar 2 i restar 2 és 0, és com no fer res. O multiplicar per 5 i dividir entre 5 és 1, que és com no fer res. Multiplicar 1 o sumar 0 són els elements neutres del producte i de la suma, respectivament, i per tant, si fem operacions que donin aquests resultats, no estarem alterant el resultat i per tant serà vàlid. M'he inventat aquest denominador, m'invento el mateix en el numerador perquè valgui 1, sense comptar el que ja hi havia abans. Per cert, subscriu-te al canal per veure més problemes resolts i qualsevol dubte que tinguis me'l pots deixar en el link de la descripció. Tenim mateix denominador, ja podem fer la resta. Mateix únic denominador i a dalt ens queda 2x al cub menys 2x per x quadrat menys 1. I ara simplifiquem. 2x al cub menys 2x al cub menys per menys més 2x. Això i això es maten i ens queda límit de x tendint a infinit a 2x entre x quadrat menys 1. Si apliquem l'infinit, veurem que ens queda infinit entre infinit, indeterminació, i la millor forma de desfer aquesta indeterminació és aplicar l'hospital. Derivar a dalt i a baix per separat. A dalt quedarà 2x derivat és 2 i a baix derivat és 2x. Això ho simplifiquem, el 2 amb el 2, i ens queda límit de x tendint a infinit de 1 entre x, i això ens queda 1 entre infinit, que és 0. Per tant, la n val 0. I per tant, la recta que defineix la asímptota obliqua és 2x més 0, que és 2x, on 2 és el pendent i 0 és la ordenada de l'origen. Per tant, dona una equació que existeix, podem afirmar que existeix asímptota obliqua. Per tant, com a resum, podem dir que existeix asímptota vertical en x igual a més menys 1, no existeix asímptota horitzontal i existeix asímptota obliqua tal que i és igual a 2x.